En les darreres 24 hores no s'ha confirmat cap mort per coronavirus a les Balears. Així ho han destacat tant el Ministeri de Sanitat com el Govern de les Illes. A més, només hi ha hagut 6 nous contagis i els casos actius s'han reduït a 427. A Mallorca hi ha 240 persones hospitalitzades, a Eivissa 27 i a Menorca 8. D'altra banda, s'ha donat d'alta 16 persones més. En total ja en són 1.284.